Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Un aspecte fonamental de les obres de ficció i un dels aspectes que es prioritzen més són les introduccions dels personatges. La primera impressió que ens produeix un personatge en condicionarà l'opinió que en tindrem de manera molt més substancial que qualsevol exposició posterior que hi tinguem. El Tao Pai Pai, per exemple, és un personatge molt menor, amb dues aparicions molt breus al llarg de la sèrie, i posaria la mà al foc que pel 90% de fans és un personatge molt més memorable que no pas el Chaos, sortint aquest en molts més capítols i amb un rol molt més prominent. I tot gràcies a la seva contundent aparició. D'una banda, volant damunt d'un tronc per travessar el planeta, que a part d'original ja ens deixava entreveure una força molt superior al que havíem anat veient fins llavors a la sèrie. I després, tant la pallissa que li clava al Goku com els assassinats del General Blue i del pare de Lupa són una carta de presentació gairebé immillorable. Però és precisament per aquest motiu que sol ser aquí on és més sovint veure els autors tirar pel dret i sacrificar la coherència argumental per tal de crear escenes més impactants i brindar entrades més espectaculars als nous personatges del que el guió en teoria hauria de permetre. L'aparició del Trunks a la sèrie, a simple vista, sembla exactament això. De sobte apareix un desconegut que resulta que és un superguerrer llegendari, i no només això, sinó que es ventila el Freezer, que suposadament ara encara era més fort, com si res. A simple vista, sembla que ens trobem davant d'un dels casos més greus de sacrificar la coherència interna de la sèrie i l'escala de poders en pro de brindar-li una entrada espectacular al nou personatge i arrencar la nova saga amb força. Però de veritat la consideraria la millor escena introductòria mai feta si la cosa fos tan senzilla i barroera? Seria Bola de Drac l'obra mestra que crec que és si s'oblidés tan fàcilment de les regles internes que havia anat establint fins llavors, només per brindar-nos una entrada espectacular? Acompanyeu-me en aquest vídeo on analitzarem l'escena en profunditat. Aquesta escena, de fet, amaga moltíssim més del que veurem en aquest vídeo, i serà troncal pels esdeveniments que succeiran a la saga Cèl·lula, en molts més aspectes dels que comentaré aquí, així que la revisitaré en futures ocasions. Però de moment, l'objectiu d'aquest vídeo és comentar la introducció del Trunks en si mateixa, i per tant em centraré exclusivament en el xoc del Trunks amb el Freezer i el seu pare i l'intercanvi amistós posterior amb el Son Goku. Per tal d'analitzar com pertoca aquesta escena introductòria, primer la descriuré a nivell de fets i després l'explicaré des de la perspectiva de cada bàndol, per tal que puguem entendre el perquè de les decisions que pren cadascú. I finalment, serà a partir d'aquests fets i perspectives que podrem veure el sentit real de l'escena, cosa que serà de vital importància per entendre un detall argumental fonamental de la paradoxa temporal d'aquesta saga. Comencem amb la descripció objectiva dels fets. L'escena arranca amb els herois de la Terra captant l'energia del Freezer, que s'aproxima al planeta en una nau espacial acompanyat d'algú amb una força comparable a la seva. En algunes traduccions, aquí es dona a entendre que el Colt desprèn més energia, però a l'original japonès només se'ns diu que ambdues energies són molt poderoses, però en cap moment especifiquen que n'hi hagi una de més gran. A la nau hi podem veure el Freezer acompanyat del seu pare, el rei Colt, que va transformat en la seva tercera forma. El Freezer, en canvi, va en la seva forma original i està convençut que podrà guanyar el superguerrer, perquè, segons diu, ara és més fort. Al nostre planeta, el Son Gohan i el Krillin ja s'han reunit amb la resta dels nostres herois, en una zona que queda a prop d'on aterrarà la nau del rei Colt. Els que estaven morts al planeta del Kaito, com el Yamcha o el Tenshin, aquest és el primer cop que capten la força del Freezer. El Yamcha pregunta al Son Gohan si el Freezer realment és tan poderós, i el Son Gohan li respon que això no és res, que la força encara li pot augmentar molt més. L'esperit de desànim és total.
Els que coneixien el Freezer ja saben que no hi ha res a fer, i els que no el coneixien en prenen consciència tan bon punt li comencen a captar l'abast de l'energia a mesura que es va apropant. La nau dels invasors aterra, i resulta que el Freezer té controlada la del Goku i sap quan arribarà. Aquest, que encara viatja per l'espai, trigarà 3 hores a aterrar. El Freezer li vol donar una bona benvinguda i ordena als seus homes que vagin a exterminar els humans, però just llavors surt un home misteriós d'entre les roques que atura els soldats del Freezer abans no puguin matar ningú. Aquest home misteriós no és altre que el Trunks, de qui encara no en sabem res. Però la cosa no acaba aquí. Acte seguit, aquest desconegut es converteix en superguerrer davant d'un Freezer que només s'ho pot mirar atònit. El Trunks els avisa. Ell no és com el Goku, no s'està per brocs, i si no es prenen el combat seriosament els esborrarà en un moment, però confiat, els cedeix l'honor de fer el primer cop. El Son Gohan, en sentir l'energia del Trunks superguerrer, el confon pel seu pare i diu que és la mateixa energia que li va captar a Namek. El Freezer ataca amb un raig d'energia que alerta els herois de la Terra, que s'amagaven entre les roques sense entendre què passava, que el combat ja ha començat. En no veure'n ni rastre després del seu atac, el Freezer creu que ha eliminat el Trunks, però res més lluny de la realitat. El Trunks l'ha esquivat com si res i s'ha col·locat darrere seu, damunt d'unes roques. Li crida l'atenció i llença un atac d'energia que té per objectiu distreure'l, i quan el Freezer l'esquiva se li col·loca just a sobre i el talla amb l'espasa. Després el fa a miques i el desintegra com si res. A continuació, el rei Colt intenta un joc brut. Convençut que la clau de la victòria del Trunks és en gran part per l'espasa que duia, li la demana amb el pretext de voler-la veure. Mentrestant, ja sigui perquè el Trunks es confia o per intentar trobar una alternativa a un conflicte que no està gens convençut de poder guanyar, li ofereix de ser el seu afillat en substitució del Freezer. El Trunks rebutja l'oferta, però li dona l'espasa al Colt. No és que no el vegi a venir, però ja sap que no és per l'espasa que ha pogut guanyar el Freezer. El rei Colt l'ataca amb l'espasa, però com era d'esperar, el Trunks la para com si res. El travessa amb un raig d'energia que el deixa molt mal ferit i el remata abans l'altre no pugui ni tan sols reaccionar. A continuació, ens traslladem a quan el Goku arriba a la Terra. El Trunks li demana per parlar en privat i li explica tot el relacionat amb els androides, que no és el tema del vídeo, no sense abans demanar-li al Goku que es transformi en superguerrer per posar-lo a prova. El Goku es transforma i li explica al Trunks que Yardra ha tingut poc temps per entrenar. Només ha pogut dominar el fet de transformar-se a voluntat i aprendre una tècnica nova, el canvi de lloc instantani. El Trunks fa veure que atacarà el Goku per sorpresa, però el Goku no reacciona. Sap que el Trunks no ho feia de debò. Però a continuació sí que ataca, i el Goku, que concentra el ki a un dit de la mà, li para l'espasa. El Trunks l'afalaga, però el Goku li diu que ja sap que a diferència de quan lluitava amb el Freezer, ara no estava atacant amb totes les forces. Després el Trunks li explica els seus orígens. Resulta que ve del futur i que és fill del Vegeta i la Bulma, cosa que justifica que es pugui convertir en superguerrer en tenir sang Saiyana. I finalment torna a la seva línia temporal després de donar al Goku la medicina i prometen tornar en un futur per ajudar-los a lluitar contra els androides, quan aquests apareguin. Bé, aquests són els fets a grans trets. Ara toca analitzar l'escena des de les diferents perspectives. Els guerrers de la Terra. De sobte, capten que el Freezer arriba amb algú de reforç tan terrible com ell i decideixen amagar-se a prop d'on arriben per pensar un pla d'atac i tenir el factor sorpresa a favor. Pels que coneixen el Freezer de Namek, saben que aquest pot contenir el seu poder exagerat, ja sigui via transformacions o amagant-lo per augmentar-lo després, i no jutgen l'amenaça simplement en base al poder que estan sentint en aquell moment. Esperen amagats fins que senten la presència d'algú desconegut. Després, aquesta presència augmenta moltíssim de força i el Son Gohan el confon amb son pare quan es va transformar en superguerrer a Namek. De sobte, veuen al cel com el Freezer és liquidat pel Trunks i poc després el seu pare. Decideixen que l'aniran a conèixer i després se'n van a esperar el Son Goku tots plegats amb el noi misteriós que ha salvat el planeta d'una amenaça aparentment insuperable. El Freezer i el seu pare. El Freezer està convençut de la seva victòria.
Namek va perdre moltíssima força no rematant el combat quan ho hauria d'haver fet. I quan el Goku es va convertir en superguerrer, ell ja estava malferit i molt debilitat. Del fet que el pare del Freezer vagi en tercera forma i no en quarta, com el seu fill Namek, en podem deduir que era un guerrer més experimentat. I tot i que tampoc crec que fos un mestre d'arts marcials comparable a cap dels herois de la Terra, com a mínim sí que es controlava millor l'energia del seu fill, permetent-lo lluitar al 100% sense tantes penalitzacions. Aquesta observació també la podem aplicar al metge Freezer. Ara ja no va transformat. No sabem si perquè el ser mig robot n'ha perdut la capacitat, però el que queda clar és que ja no té el problema de desgast d'energia que tenia Namek en la seva forma original. Recordem que quan el Goku abandona el combat, li explica al Freezer fins a quin punt l'afectava el desgast d'energia. Així que el fet d'haver resolt aquest problema també elimina el principal desavantatge que el va fer perdre llavors, si més no, des del punt de vista del Freezer. Ara s'ha recuperat de totes les ferides i es sent en plena forma, i ja no té el desgast d'abans, així que es veu segur de la victòria, sobretot si el seu pare s'encarrega d'evitar interferències per part dels aliats del superguerrer. D'altra banda, la relació entre el Freezer i el seu pare és molt clara. El Freezer és el més fort de tots dos, quedant demostrat quan ell parla en termes de ser el número 1 de l'univers, mentre que el seu pare només insisteix en la idea que el més fort ha de ser de la família, reconeixent implícitament la superioritat del seu fill. Quan el Trunks es transforma en superguerrer, el Freezer reacciona amb sorpresa i por. I és que és lògic, la idea era superar un superguerrer amb l'ajuda del seu pare, i ara de sobte resulta que n'hi ha més. Però ell ara és més fort, i encara queden unes hores fins que arribi el Son Goku. Així que si mata el Trunks abans l'altre no aterri, encara poden fer la venjança tal com l'havien planejat. El Freezer l'ataca amb totes les forces, i en veure que el Trunks desapareix sense deixar ni rastre, dona per suposat que l'ha mort. Però com tots sabem, no és el Trunks el que és mort. I un cop mort el Freezer, el rei Colt ja dona per fet que no hi té res a fer contra el Trunks, que ha matat algú més fort que ell amb tanta facilitat. Però això no li deu encaixar gens amb el que li havia explicat el Freezer. De ben segur, el Freezer li devia comentar com havia anat la cosa a Namek. Per tant, per força, si aquest superguerrer l'ha pogut matar tan fàcilment, haurà d'haver sigut per l'espasa. És per això que intenta el joc brut de demanar-li-la un cop falla la diplomàcia, amb els resultats fatals per a ell que tots coneixem. El Trunks. El Trunks sap que al seu passat el Goku va guanyar aquesta lluita, així que està convençut que ell també ho farà. Surt de l'amagatall quan creu que el Goku no podrà arribar a temps d'impedir que els homes del Freezer matin milers d'humans, i se'ls ventila a ell i al seu pare com si res. Després fa el que havia vingut a fer, revelar l'amenaça dels androides i donar la medicina al Goku, i se'n torna cap a casa. Ara que tenim totes les peces del trencaclosques, és hora d'encaixar-les per valorar si l'escena amaga quelcom més que una entrada espectacular que trenca l'escala de poders i la coherència interna de la sèrie. Comencem pel Freezer i el seu pare. D'una banda, sabem que el Freezer ara té un control del seu ki molt superior al que tenia a Namek, cosa que el permet anar al màxim de força sense patir cap desgast. Que va al màxim de força ho sabem pel fet que ataca el Trunks sense augmentar el seu poder. I sabem que no se'l pot augmentar més perquè el Freezer no té cap motiu per contenir-se i perquè el Trunks deixa ben clar que esperarà a que ataquin ells primer. No és com si el Trunks passés a l'ofensiva de seguida i l'impedís lluitar a fons. Això ja ens deixa entreveure una contradicció entre les diferents perspectives. D'una banda, el Freezer està convençut de que ara és més fort i de que podrà guanyar, però de l'altra, els que el coneixen de Namek i en senten el poder estan convençuts que encara se l'ha de poder fer augmentar molt més. Per tant, és evident que algú dels dos s'equivoca. Ens toca jutjar els fets, doncs. El Freezer perd de pallissa contra un superguerrer que no és més fort del que el Goku era Namek, cosa que queda clara durant l'intercanvi amistós entre el Goku i el Trunks. El Goku fins i tot ens explica que no ha pogut entrenar gaire i que el poc temps que ha tingut l'ha dedicat a dominar la transformació en superguerrer per poder-la fer a voluntat i aprendre a fer el canvi de lloc instantani. Per tant, podem assumir que el seu poder és idèntic al que tenia llavors.
A més, de quan el Freezer i el Rei Colt esquiven l'atac del Trunks, podem veure que tenen una velocitat molt semblant. Potser el Freezer és un pèl més ràpid, però estem parlant de superar un Rei Colt en tercera forma, que forçosament havia de ser més dèbil que el Freezer en tercera forma. Queda clar, doncs, que era el Freezer el que estava equivocat, i que el seu poder de combat real no superava ni el 1.000.000 d'unitats, segurament, sent comparable al del seu pare en tercera forma. I és aquí on molts fans cometen l'error de creure que el Colt ha de ser més fort que el Freezer, quan la realitat és precisament l'oposada. El fet que el Trunks els mati tan fàcilment demostra que no era el Colt el que estava exageradament dopat, sinó el Freezer que lluitava capat sense ser-ne conscient. I un moment, sembla que estan intentant interferir el senyal. Què? Però què us creieu? Des de jove que ja superava el pare, jo. Ell ho sabia prou bé. Que potser us havia fet dubtar el paper galdós que vaig fer a la Terra. Entrenar-se no fa per algú com jo. I no era conscient del nyap que havia fet els inútils a sou del pare. I tampoc esperaríeu que canviés només per quedar amb un fil de vida. Sóc un home de principis, jo, dels que no n'aprenen fins que es moren. L'univers té un déu, i aquest es diu Freezer! Moltes gràcies pel seu testimoni, majestat. Ara bé, té sentit que el Freezer no sàpiga si ara és més fort que abans? Té sentit que algú que ara és molt més fluix no s'adoni de la seva debilitat? Doncs sí que el té. Recordem la quarta regla interna que hem identificat en aquest canal sobre Bola de Drac. Quan un personatge sofreix un canvi dràstic al seu poder, no podrà saber com de fort és fins que ho comprovi posant-se a prova. Fixem-nos en el següent exemple. Quan a la saga anterior el Capità Gineu li roba el cos al Goku, en realitat no tenia una fracció de la velocitat que havia tingut el seu cos original degut a que no tenia una fracció del poder que tenia llavors. Però la sensació del Gineu és que ara és més ràpid que no pas abans. Això és perquè per algú de 23.000 de força, la sensació de velocitat serà diferent que per algú de 120.000, fent que una velocitat molt més lenta li acabi semblant més ràpida, perquè el que percep el Gineu és la velocitat relativa al seu poder. Sabem del combat que van fer amb el Goku que aquest, en igualtat de condicions, era força més ràpid que no el Gineu. I és per això que el Gineu es nota més ràpid en un inici. Mentre vol amb el poder reduït, només pot tenir referències relatives al poder que està fent servir. I no és fins que intenta treure tot el poder i se'l mesura amb un scooter que pren consciència de la seva debilitat real. I de fet, aquí hi ha un altre detall que val la pena comentar. El Goku, que havia quedat atrapat al cos malferit del Capità Gineu, se n'adona de seguida que no el pot controlar bé. Això és perquè el sol fet de volar, amb la ferida que tenia, ja li suposava un esforç considerable, i és en haver de fer l'esforç que s'adona que no pot controlar tan bé l'energia com abans. El Capità Gineu, en canvi, no n'és conscient fins que li diuen, ja que fins llavors no havia fet res que el portés al límit. Per tant, tenim un personatge que en realitat era moltíssim més lent que abans, creient-se que era més ràpid i tot perquè no era conscient del seu poder real fins que el Geese li mesura amb l'escúter. Fins a aquell punt estava convençut que tenia les 180.000 unitats que el Goku li havia ensenyat amb l'atac del Kaito doble. Tornant al Freezer, sabem que no ha entrenat mai en sa vida ja del seu combat contra el Goku a Namek. I perquè ens ho ha dit ell mateix en aquest vídeo. Quina prova més voleu, I també que no hi ha dispositius que mesurin poders gaire superiors al 500.000 d'unitats pel fet que l'última xifra exacta de poder que dona sigui la de la seva quarta forma i la força que té amb la seva tercera forma l'hagi d'aproximar en comptes de dir-la exacta. Els dispositius portàtils més avançats rebentaven a les 200.000, tal com veiem quan el Freezer i el Vegeta forcegen a Namek. Així que amb un poder d'unes 800.000 unitats ja en devia tenir prou per fer explotar qualsevol tipus de dispositiu.
Per tant, sembla evident que el Freezer, un cop recuperat, com a molt es va mesurar la força amb un dispositiu fent-lo explotar. Es sentia en forma, doncs estava recuperat, i va veure que ja no tenia el desgast d'energia que l'havia fet perdre a Namek, cosa que podia notar amb l'esforç i el cansament que li suposava treure tota la força, que abans era moltíssim i ara era pràcticament zero, amb la qual cosa donava per fet que ara guanyaria. No entrena amb el seu pare ni intenta posar-se al límit perquè no ho ha fet mai ni creu que tingui la necessitat de fer-ho ara. Doncs malgrat no saber fins a quin punt, sí que sabia que havia perdut molta força quedant ferit abans de lluitar amb el superguerrer i per tant ara per força n'havia de tenir molta més. Així doncs, quin sentit tenia entrenar? Per tant, el Freezer es presenta a la Terra fent tot un seguit de suposicions lògiques, des del seu punt de vista, que li havien de garantir la victòria. Però, com sempre, la seva supèrbia li juga una mala passada fent que no prengui ni les precaucions mínimes que qualsevol altre prendria. Per exemple, entrenar una mica per comprovar el límit real del seu poder. És per això que el cas del Capità Gineu, després de fer el canvi de cos, em sembla tan important per entendre què passa aquí en realitat. Si fins i tot un lluitador tan experimentat com ell, que va ser capaç d'aproximar el poder del Goku intercanviant uns quants cops, el va estimar en 85.000, sent el real de 90.000 i obligant el Goku a fer una catxa amb l'atac del Kaito doble, no era conscient del canvi, és evident que el Freezer encara ho havia de ser molt menys. De fet, estic convençut que si el Toriyama ens introdueix el Rei Colt transformat en tercera forma és precisament perquè tinguem una referència del poder real del metge Freezer. El Colt és la clau per entendre que el metge Freezer no sap de què parla pel que fa al seu poder real. Amb el Rei Colt veiem com algú que es considera inferior al Freezer i que per postres va transformat per contenir el seu poder, en realitat no està tan lluny d'aquest Freezer mal apedaçat que torna per venjar-se a la Terra. I per si encara hi hagués dubtes de quina era la intenció del Toriyama, hi ha dos detalls que no poden ser pas casualitat. El primer és el Son Gohan confonent el Trunks amb el seu pare. Quan diu que la del Trunks és la mateixa energia que el seu pare a Namek, podem entendre que es refereix al tipus d'energia, però és evident que si la del Trunks hagués sigut més alta, el Son Gohan ho hagués dit. No és una prova concloent, però, ja que sabem que el mètode de captar energia es perd precisió com més fort és l'objectiu respecte al qui l'està captant, i podríem entendre que si bé el Son Gohan pot percebre el tipus d'energia, no està ben bé capacitat per captar-ne tot l'abast i comparar-la amb la del Goku. Però llavors tenim el segon detall, que és el fet que el Goku ens expliqui que no ha tingut gaire temps per entrenar i que tret del canvi de lloc instantani només ha pogut aprendre a transformar-se a voluntat. Això i l'intercanvi posterior amb el Trunks ens deixa claríssim que el poder del Trunks superguerrer no és molt més alt que el que tenia el Goku a Namek, si és que és més alt, ja que el Goku que torna de lladre no ha augmentat el seu poder. Per tant, fixem-nos en quina picaresca el Toriyama per una banda magnifica l'impacte de l'escena a simple vista i de l'altra s'assegura de mantenir la coherència argumental. Això és com una mena de Super Mario Bros. De la narrativa. D'una banda, recicla un concepte que ja havia fet servir abans amb un antagonista emblemàtic com el Tao Pai Pai, tornant en forma de metge, i amb el personatge dient que és més fort, per després ser liquidat com si res per un superguerrer llegendari misteriós que ve del futur. I per qui prioritzi espectacle a coherència de guió, l'escena funciona de manera immillorable. A simple vista el Trunks està exageradament dopat, té un disseny espectacular i per postres el Goku li aconsegueix aturar els atacs amb l'espasa amb un sol dit, al combat amistós que fan. Buf, això dels superguerrers és increïble! Però per l'altre tipus de lector, els qui sí que necessitem d'una coherència narrativa mínima per poder fruir bé d'una obra de ficció, l'escena amaga els detalls justos per deixar-nos clar sense cap mena de dubtes que no, que el Toriyama segueix respectant la coherència interna de la sèrie i que no tenia intenció de deixar de fer-ho. I he fet servir aquesta expressió, amagar els detalls justos, amb tota la intencionalitat.
tal i com un Super Mario dissenya els nivells amb diverses rutes invisibles, i vull ressaltar això últim, invisibles, que s'adapten als diferents tipus de jugadors, des dels que volen anar tan ràpid com sigui possible, als que volen explorar, als que volen reptes dificilíssims i els que simplement volen passar-se el joc passant-s'ho bé però sense matar-s'hi, el Toriyama dissenya aquesta escena de tal manera que tot tipus de lector la pugui gaudir plenament. Les rutes invisibles dels nivells d'un Super Mario juguen amb el posicionament dels enemics. El que a primer cop d'ull semblen obstacles que s'han de superar, per l'ull del jugador expert esdevenen plataformes sobre les quals poder saltar si es va amb prou velocitat, fent que el nivell es pugui superar molt més ràpidament que com ho faria un jugador inexpert. En augmentar la dificultat, van complicant la ruta més fàcil, fins que als nivells especials de dificultat màxima molts cops només sigui viable la ruta més difícil, que exigeix la màxima precisió. D'aquesta manera aconsegueixen una corba de dificultat de base adaptada al públic més inexpert i una flexibilitat que permet que els nivells inicials, els de dificultat base més baixa, amaguin rutes que també siguin entretingudes pels jugadors més experimentats. Els jugadors inexperts aprendran a jugar a mesura que vagin progressant al joc, i si quan se'l passen tenen interès per aprendre a jugar al nivell més alt, les pantalles de dificultat màxima opcionals els ensenyaran a fer-ho, forçant-los a detectar aquestes rutes invisibles que després veuran amb claredat quan juguin a jocs posteriors o, si en tenen ganes, rejuguin l'actual. El Toriyama aconsegueix un efecte semblant perquè mesura a la perfecció la informació que ens dona i, sobretot, com ens la dona. Si hagués enfatitzat més clarament que el Freezer robòtic no era tan fort com a Namek, potser més fans entendrien el funcionament intern real de la sèrie, però l'impacte de l'escena seria ridícul en comparació a l'actual. Obligant-nos a ajuntar les peces del trencaclosques, l'impacte de l'escena es manté intacte malgrat mantenir totalment la coherència argumental. Pels qui la cosa no els grinyoli quedant-se només en la part superficial, tot perfecte. No li buscaran els 3 pèls al gat i es quedaran amb l'espectacularitat dels fets, i no tindran en cap moment la sensació que no han entès l'escena perquè el Toriyama mai els dirà directament «t'has equivocat». Però pels qui diguin «sí, mola molt, però el Toriyama s'ha passat de la ratlla», si llegeixen amb atenció comprovaran que en realitat no, que el Toriyama no es va passar ni un mil·límetre. Aquesta és la definició mateixa d'escriure per a tots els públics potencials de l'obra. Per això l'èxit de Bola de Drac és tan universal. Els lectors que valorin l'espectacularitat i l'impacte puntual de les diferents escenes per damunt de la coherència interna o que directament els facin mandra les obres més complexes i que exigeixen més atenció als detalls, la trobaran increïblement bona, doncs la subtilesa amb què els transmet el Toriyama els fa invisibles a aquesta mena de lectors. I per això les guies oficials van sortir com van sortir, perquè les van encarregar a qui es passa el Super Mario un cop per veure el final, i no a l'expert que no hi para de jugar fins que domina cada nivell a la perfecció. I els qui valorem la narrativa per damunt de l'espectacularitat encara la trobarem millor, perquè la sensació que el Trunks mola molt la tindrem igual, i després de resoldre el trencaclosques i veure el que realment hi ha, ens sortirem doblement gratificats. I és per aquest motiu que considero aquesta escena introductòria com una obra mestra. El Trunks fa l'entrada més espaterrant que es pugui concebre, però tot el que passa està perfectament justificat, i la justificació se'ns brinda de tal manera que no només no molesta a cap tipus de lector, sinó que alhora magnifica encara més fins a quin punt gaudiran de l'escena. Per si això fos poc, el misteri de venir d'un futur catastròfic, les notícies que porta i el fet que només començar la saga ja salvi la Terra i els nostres herois no un, sinó 2 cops, primer derrotant el Freezer i el seu pare i després avisant de l'amenaça i donant la medicina al Goku, salvant-li també la vida a ell, encara multipliquen més l'impacte que ens produeix aquesta escena i, per tant, la primera impressió que ens fem del Trunks. I és així com una entrada que en altres sèries no passaria de ser espectacularitat sacrificant coherència, a Bola de Drac i gràcies a l'habilitat del mestre Toriyama es converteix en una absoluta genialitat. Definitivament, el Toriyama entenia a la perfecció la fina línia que separa una bona obra d'una de temporal.
Dissenyant uns escenaris més complexos del que aparentaven a primera vista, aconseguia treure tot l'espectre de lectors, des dels qui no es volen trencar gaire les banyes als qui més ho volen fer. I és precisament en aquest sentit que més destaca la saga dels androides, de llarg la més complexa i ben lligada a nivell narratiu. La introducció del Trunks no només és una excel·lent introducció al personatge, sinó també a la saga dels androides en general, establint un to i complexitat narratives mai vistes fins ara a la sèrie. Crec que aquest ha sigut el vídeo més llarg que he fet fins ara, i si us sembla que en algun punt m'he emocionat més del compte, sapigueu que cada cop que rellegeixo aquesta escena m'asseguro de tenir un rotlle de paper higiènic ben a la vora. Per si en algun punt m'he repetit massa o potser alguna idea ha quedat mal explicada, us demano disculpes per avançat. Espero que hagueu fruit de valent amb el vídeo i amb ell haver-vos fet apreciar l'estil narratiu del difunt mestre Toriyama, que solia amagar molt més del que semblava a primera vista. Salut!